Per tant, una de les primeres conclusions seria que he pogut aconseguir realitzar el meu objectiu i a partir d'això també com a conclusions que podria extreure és que he pogut realitzar un estudi sobre la filosofia característica de la il·lustració i en concret l'autor Voltaire. A partir d'aquest autor, la seva crítica a l'optimisme, la crítica a la filosofia de Leibniz i un estudi també de l'obra de Voltaire, de la seva vida i de la seva ideologia. M'agradaria destacar una mica reprenent les conclusions que hi ha en el treball, tot i que són una mica negatives. Destaca que al seu treball artístic les conclusions no es basen ni en resultats numèrics, ni en enquestes, ni en fórmules, etc., sinó que es basen en el resultat literari obtingut, que seria el text teatral. A partir d'aquí, aquest seria el primer apartat de conclusions, tot el que m'ha portat al treball, però hi hauria com un altre apartat que serien les conclusions filosòfiques que els receptors o jo mateixa extrec del treball de recerca i el que jo vull transmetre amb la meva adaptació teatral. La principal idea és contradir la filosofia de vivim en el millor dels mons possibles, no podem fer res per canviar-ho. Per tant, el que suposa aquest optimisme, que condueix sovint a la resignació, és un pessimisme que podem pensar que condueix a la no actuació, però és més aviat tot el contrari. El que condueix a aquesta contradicció d'aquest positivisme seria ser conscients del món en el qual vivim i a partir d'això, a partir de la presa de consciència, intentar començar a canviar les coses. Seria com el primer pas per avançar. L'optimisme, per tant, el podríem relacionar no tant amb una manera positiva de veure el món, sinó en una manera de no veure més enllà, en la metàfora de tenir una vena als ulls i creure que tot és perfecte.